Jo hi vaig començar ja fa uns quants anys, com et deia, 12 anys, el col·legi era una mica un gran desconegut, eh? I en part encara per l'atenció primària, per molts professionals de l'atenció primària, jo crec que el col·legi encara és un gran desconegut. Eh? El que sí que és veritat és que a mesura que vas veient i vas coneixent quines coses fa, com les fa i les possibilitats que dona el fet de participar, però no participar des de l'àmbit únic i exclusivament de l'atenció primària, sinó del costat dels altres professionals, dels companys dels hospitals, etc., doncs té moltes opcions de millora per la feina tant de l'atenció primària com del col·lectiu en general. I tots aquells temes que fan que la primària potser hagi estat una mica d'esquena històricament, no? Jo crec que es van retrobant, no? És a dir, tot la implicació ètica, els valors del professionalisme, el compartir espais de trobada amb professionals que col·laborem professionalment però que estem separats perquè un està a un nivell, l'altre ho està a un altre i que no trobem ben bé el punt. Jo crec que el col·legi és aquest punt de trobada i en aquest sentit jo sempre m'hi he trobat molt còmode. Vigilar els comptes del Col·legi de Metges i sobretot gestionar els ingressos i les despeses per a complir el que la Junta i l'Assemblea de Compromissaris ens demana que fem i que ho aproven en els pressupostos. La quota col·legial de l'any 2011 serà exactament la mateixa que la del 2010 i a més es mantindran també aquells descomptes que ja es venien fent prèviament, que eren per als metges joves. L'esforç bàsicament que ha fet és intentar millorar tots aquells sistemes de gestió que permeten doncs, estalviar en coses que fent-les d'una altra manera podem mantenir els serveis però fins i tot augmentar-los. La utilització de mitjans com de forma més intensiva, no? La web, els Facebooks, els Twitters, etc., doncs fa que, per exemple, ja no sigui necessari editar aquest nombre tan important de memòries que el col·legi editava. Per tant, aquest és un exemple clar de com es pot estalviar sense perdre la comunicació, al contrari, jo crec que amb això hi hem guanyat. Aquest any les quotes es queden congelades, però malgrat això, mirem d'incrementar tots els ajuts que el col·legi està donant. Per exemple, el programa de protecció social, que és un programa que jo crec que està tenint molt d'èxit, sobretot perquè s'estan gestionant molt bé els recursos i aquests recursos el que estem veient és que donen per donar nous ajuts que fins fa pocs anys o fins que no va aparèixer el programa no hi eren i continuen la resta dels programes que el col·legi tenia. Les EBA són les entitats de base associativa, són les empreses de professionals que es constitueixen per prestar els serveis d'atenció primària dins del sistema sanitari públic. Però l'autonomia de gestió és un concepte molt més ampli, no només és de l'atenció primària, és dels metges en general. La major implicació dels professionals, jo crec que és bona per al professional, és bona per al sistema sanitari, perquè això també representa un estalvi, i a més és bona pels ciutadans, perquè les enquestes diuen que en els àmbits en què hi ha més autonomia de gestió, els nivells de satisfacció dels ciutadans també milloren. Per tant, jo crec que compleix bastantes de les condicions, sobretot ara en aquesta època de retallades o de crisis, en els que és una solució. És a dir, els metges jo crec que aquí podem aportar moltes solucions, tenint en compte que l'autonomia de gestió, insisteixo, no és només de les EBA, sinó que es pot aplicar a qualsevol dels proveïdors que en aquest moment hi ha dins del sistema sanitari.